Bon vespre a tothom. Avui és un episodi una miqueta excepcional perquè, com podeu veure, doncs estic jo sol aquí. Malauradament, doncs el Guillem no ha pogut venir aquesta setmana. Crec, tinc la teoria de que encara s'està recuperant d'haver hagut d'explicar què són els NFTs. Encara necessita un temps per recuperar-se. Avui ens espera un programa bastant interessant. En molts sentits, avui no és un programa ordinari, podríem dir. Ja sabeu que ens agrada començar una miqueta revisant què ha passat durant la setmana. I aquesta setmana la veritat és que hi ha hagut bastantes coses. Comencem la setmana i la comencem parlant d'Elon Musk. Crec que ha estat el nom més repetit en aquests temps. Ha comprat Twitter. Tampoc hi ha gaire cosa a comentar, coses de rics. Si més no, el que és interessant potser és el motiu per la llibertat d'expressió. I bé, arran d'aquesta notícia i arran d'aquestes declaracions han sortit fils a Twitter precisament parlant de com Elon Musk precisament és una persona que quan li ha tocat a la cartera, doncs aquesta llibertat d'expressió que porta com a bandera doncs no era tant, no? S'especula si realment això canviarà alguna cosa a la plataforma. Definitivament ha donat a què parlar, sobretot per la quantitat de diners que ha suposat aquesta compra. Una altra notícia pel que fa a molts diners, en aquest cas diners perduts. Netflix des de fa 2 setmanes així ha perdut moltes subscripcions, sobretot als Estats Units i Canadà. Són al voltant d'unes 700.000 subscripcions. I res, una mica amb el que parlàvem la setmana passada amb l'Òscar, que s'ha democratitzat l'entreteniment, veia el contingut a internet, que és completament gratuït. Això arriba a fer mal. Però Netflix com a grup han pres decisions que potser no eren les més encertades. Ja veurem com desenvolupa. Seguim amb una de les notícies també més importants que hi ha hagut aquesta setmana, o això diuen, i han estat les eleccions a França. En aquest programa no parlem mai de política, ni crec que parlarem mai, digues mai, però simplement ens feia gràcia el meme i per això està aquí. Ha guanyat Macron i ja està. No sé si heu vist pas aquest vídeo ha circulat molt aquests dies. Aquest és el cantant Joan Dausà intentant fer crowdsurfing i està ballant-se en l'intent. Evidentment, aquest vídeo es va convertir en meme força aviat i el mateix Joan Dausà s'ho va prendre molt bé, la veritat. Va ser el primer en fer memes. Va assegurar que es trobava bé. Un matís important, no caic al terra, pitjor, hi havia butaques. Una fila em destrossa les cames i l'altra les costelles. I ell mateix va contribuir al ventall de memes que va haver sobre el tema i actualment al seu Twitter, la seva imatge de perfil i el seu banner, doncs on ell fent crowdsurfing. Continuem, el Betis ha guanyat el seu primer títol en 17 anys. Cal dir que la ciutat de Sevilla ha estat una festa durant tots aquests dies. Parlem del Barça, i parlem del Barça femení, que segueix omplint estadis i guanyant-ho tot, pràcticament. Realment, per què incloem aquesta notícia? Doncs perquè arran d'aquesta visibilització han sorgit molts fils a Twitter, no els incloem perquè entenem que són històries personals, molts fils de moltes mares i pares dient com les seves filles ara volen ser futbolistes, en comptes de comprar les samarretes de l'equip masculí estan comprant les del femení, etc. I per això està inclosa aquesta notícia. És una bona notícia. No n'hi ha gaires de bones notícies i esperem que això continuï. De totes aquestes notícies, sens dubte, la més important, One Piece, el capítol 1015 va sortir i res més a dir. Ah, sí, una altra notícia. Fa un parell de dies va sortir el nou tema de Bizarrap, una passada. Va sortir amb Paulo Londra i al cap de 24 hores el vídeo ja tenia unes 18 milions de reproduccions. Si encara no l'heu escoltat, aneu a escoltar-la, perquè jo certament no puc parar. I res més, això ha estat una miqueta el repàs
de totes les notícies. Tinc aquí en un paperet, m'he apuntat fins i tot les dades més importants. I passem d'un esdeveniment d'actualitat que ha passat aquest cap de setmana i no és ni menys que Sant Jordi. En el programa anterior vau veure que vam parlar dels NFTs, vam anar al carrer i vam intentar preguntar-li a la gent si sabia què eren. Aquesta setmana anàvem a fer una cosa similar, anàvem al carrer durant Sant Jordi per preguntar a la gent sobre temes d'amor i relacions. Per això el títol d'aquest vídeo, l'autor del qual és el Guillem. Si el títol del programa no us agrada, culpeu-lo a ell, però el dissabte, que va ser Sant Jordi, a Barcelona va ser un dia complicat. Va ploure molt i va fer pedra. Això va implicar que moltes botiguetes de roses van haver de plegar, també moltes llibreries, sobretot les petites, i també va coincidir que aquest any era el primer Sant Jordi fora de la pandèmia, entre moltes cometes, hi havia molta gent al carrer. Va ser l'any que precisament l'Ajuntament de Barcelona va decidir descentralitzar el Sant Jordi i posar una part on sempre ha estat, una altra part Arc de Triomf, una miqueta estrany tot plegat, i el temps realment no va afavorir gens que aquest Sant Jordi fos un Sant Jordi satisfactori per tothom. Altres poblacions ho van fer millor i o bé van designar els 2 dies per Sant Jordi, o bé van posar carpes, o bé ho van fer en llocs tancats. Barcelona no. La qual cosa va complicar la vida, incloent a nosaltres. Per això també aquest programa és una miqueta excepcional. Tanmateix, sí que vam estar parlant a moltes parelles, molts matrimonis, que porten de tira d'anys junts, i tot i que ho van fer fora de càmeres, enteneu que en un dia com aquell, que estava plovent constantment, la gent estava molt cansada d'haver donat voltes per Sant Jordi, no volien aparèixer davant de les càmeres, però fora de càmeres sí que van parlar amb nosaltres. No tot està perdut, però tenim una parella, el Josep i la Tura. Molt amablement sí que ens van concedir una entrevista. Dir-vos que el Josep i la Tura porten 41 anys, 41 anys junts. I ara ho podreu veure tot seguit. Clar que sí. No ho sé. No ho sé. A vegades el silenci. Suposo que ella, en ple. I a mi ell, sí. Després de molts anys és quan coneixes més la persona i t'has trobat en moltes situacions més o menys difícils i veus que sempre t'ha fet costat i aleshores ja confies plenament. És la confiança. La paciència. L'admiració. Bé, què us ha semblat? 41 anys de relació, molt amables, i des d'aquí moltes gràcies. Ens diuen pel xat com no vam predir el mal temps. Estava previst, però no vam fer res per evitar danys majors. I efectivament, després de realitzar aquesta entrevista, el Josep i la Tura va començar a ploure de nou i vam haver de plegar. Mentre estàvem allà gravant, realment vam veure el caos que va suposar Sant Jordi a Barcelona, en concret. Com dèiem, paradetes totalment tancades, paradetes en plàstic per tot arreu. Vam arribar a veure caixes per terra, mullades, un caos. Davant de tot això, a les xarxes socials, molts professionals del sector editorial i llibreters van denunciar la situació expressant la seva tristor, que molts llibres es van fer malbé, l'estructura que es va col·locar no era lo suficientment bona, i el que hem dit, no? Com és que altres poblacions van estar més preparades o van tenir un pla alternatiu, com és que Barcelona precisament no va saber gestionar-ho. Una d'aquestes persones va ser la Laura. La Laura Huerga està en el grup editorial
raig verd i van ser un dels grans afectats per el que va passar. Comentava ella en el seu Twitter, un d'aquests fils, ella va ser una, però n'hi ha moltíssims, que van haver de plegar perquè les carpes havien sortit volant, les taules havien volcat, però que se'n sortiran. Tot això realment va obrir el debat sobre la situació de l'editorial en català i de la llibreria en català. Molta gent també comentant com no ho havíeu previst. Ells asseguren que ho tenien tot pensat, tot muntat, però que realment va anar més enllà del que ningú s'esperava. I també molts insisteixen, ells estan tot l'any, estan a fires, estan d'aquí, allà, que és el consumidor el que ha de posar també una miqueta de la seva part per veure que la compra de llibres s'ha de fer durant tot l'any. Crec que això no només ho diuen el sector llibreter català, però crec que tots els sectors llibreters. Els llibres es compren tot l'any, no només Sant Jordi. Vam contactar amb la Laura i li vam demanar si podríem explicar la seva història, o encara millor, si ella mateixa ens podria explicar les seves vivències d'aquell moment, què van fer, què va passar, quina és la sensació que té i què podem fer nosaltres com els consumidors, nosaltres que estem a l'altra banda, per ajudar-los, ni que sigui una miqueta. I la Laura molt amablement ens va enviar un àudio i tot seguit el veurem. Hola, soc la Laura Huerga de l'editorial Raig Verd i bé, hem sigut un dels grans damnificats de la Diada de Sant Jordi d'enguany. Nosaltres estem molt acostumats a fer diades, a fer Sant Jordis i a fer Sant Jordi sota la pluja. Anem preparats en les nostres carpes, els nostres plàstics, les nostres caixes i de fet tenim experiència en tractar amb la pluja i de fet algun any se'ns ha mullat algun llibre, però res fora del que es considera habitual, no? El que passa és que enguany no ha sigut una diada normal, enguany ha sigut una diada on primer ens va caure una gran pluja i amb pedra, ens entrava més de costat, nosaltres estàvem com encarats de cara al vent i això va fer que la pedra ens entrés a dintre de la caseta. I a part d'això, després, quan estàvem recuperant-nos d'això, va venir una gran ventada que no només se'n van dur les carpes, que per cert estaven lligades, sinó que a més va volcar una taula de cap per avall, 180 graus. Això vol dir que la taula, de com estava, va acabar amb els llibres a terra, no és que simplement es caigués, sinó que va voltar. Bé, va ser una situació excepcional, vam estar moltes hores sota la pluja perquè quan les carpes van volar ens vam veure obligades a quedar-nos perquè estàvem atrapades per les riuades i riuades de gent que no parava d'arribar a la Dia de Sant Jordi perquè enguany hi havia moltes ganes de celebrar Sant Jordi, però bé, això només va fer que nosaltres, en la nostra situació, se'ns mullessin més llibres, no? Vam haver d'abandonar molts llibres allà perquè els llibres mullats, amb caixes mullades que se'ns feien a les mans, se'ns trencaven, doncs era impossible de transportar i de fet va venir un efectiu de neteges de Barcelona amb un container on anàvem llançant tot allò que no es podia aprofitar. De la resta hem recuperat llibres, tenim de molt malmesos i en tenim alguns amb algun petit defecte i en tenim alguns de salvats, alguna cosa vam fer bé. I res, simplement ara mateix estem netejant, classificant tots aquests llibres i esperem a veure què passarà els propers dies. La veritat és que tot amb una mica d'incertesa, però sobretot amb molta tristesa, perquè és un dia on ens agrada trobar-nos amb els lectors, és un dia que ens agrada celebrar, explicar els nostres llibres, el nostre projecte, i enguany no ho vam poder fer. Així que, de fet, us esperem a la Fira Literal, que és la propera cita que tenim en el sector del llibre, a la Fabra i Coats el cap de setmana del 20 al 22 de maig. Us esperem allà i esperem que ens coneixem i ens veiem. Gràcies. Com veieu, doncs, aquest ha estat un programa una miqueta diferent. I dit això, continuarem ara amb l'entrevista. Aquesta entrevista ve just a temps perquè aquest mateix diumenge, crec que algú em corregeixi si no és així, s'estrena la següent temporada de Crims. Hola, Edgar, com estàs? Escoltem una miqueta doble. O almenys jo escolto una miqueta doble, com estàs? No t'escolto.
Oh, no. Un moment. Ara m'escoltes? Ara sí. Perfecte. Vale. Que ens diguin al xat si s'escolta tothom. L'Anna ens diu que sí que s'estrena dilluns, no diumenge, a les 10:05 aproximadament. Ja sabeu, l'Anna és la nostra experta en crims. I sí, es pot veure a través del web. Doncs, hola, Edgar, explica'ns una mica qui ets, a què et dediques. Bueno, doncs jo em dic Edgar, soc psicòleg de formació i ser psicòleg de formació vol dir que encara t'estàs formant, tot i que vaig acabar el grau el 2018, 2022 i aquí estamos. Jo vaig acabar el grau a Girona i res, vaig acabar el grau, vaig agafar un any sabàtic per veure una mica què és el que volia fer, a on ho volia fer. Sí que tenia clar que volia tirar per la branca jurídica, criminal, aquesta, però no sabia què fer, ni on, ni com, ni tenir els diners per fer-ho. Llavors va ser un any de treballar una mica, guanyar una mica de diners, mirar les opcions. Vaig acabar un màster, el que et venen com un màster, però és un curs en realitat de perfilació criminal i psicologia forense, que va ser tan útil que ara estic fent un màster oficial de psicologia forense. Llavors, i res, quan vaig acabar el curs aquest, doncs vaig fer un màster d'investigació en psicologia aplicada. Tot això paral·lel a diferents cursos que he anat fent a diferents universitats. Per sort o per desgràcia, més desgràcia que sort, tinc coneixement una mica de diferents universitats arreu de l'estat espanyol. Llavors, si algú pensa que la seva universitat és dolenta, que sàpiga que això és compartit a la resta de l'estat, no està sol, no està sola, i segur que no és la pitjor que he vist. I res, ara estic al màster oficial de psicologia forense a la UNIR i precisament per això dic que no és la pitjor que heu vist, perquè la pitjor l'estic cursant jo. I una miqueta ja està, no sé, gràcies per convidar-me. He escoltat una miqueta el que dèieu abans de Sant Jordi i tal. Super d'acord amb el tema Sant Jordi, pot ser els 365 dies de l'any, vale? Ni cal esperar a Sant Jordi per regalar el llibre, ni cal esperar a Sant Jordi per tenir el detall amb la parella, o amb un amic o una amiga. Llavors, també abracem una mica la resta dels dies de l'any. Bé, si això, si ho diu un psicòleg, li haurem de fer cas, això? No, a mi no, sisplau. Bé, és el que... Tens raó amb això de Sant Jordi. Realment Sant Jordi és molt especial, però crec que a vegades ens oblidem de que no... Si bé és important tenir un dia per celebrar les coses, doncs totes les coses passen al llarg del temps. Però, en fi, anant directament al que ens porta avui aquí, a tu i a mi, realment jo, com a consumidor d'aquest contingut de policia com s'entenia fins ara, o del true crime com s'entén ara, realment jo em pregunto per què? Per què ens agrada tant aquestes coses? I no sé si tu aquesta pregunta imperiosa que jo tinc me la podries arribar a explicar. Doncs la resposta ràpida és que no. La resposta ràpida és que al final cada persona té la seva història, té els seus motius i ho mira per X o per Y. Sí que et puc dir que hi ha, com a mínim, 2 factors que han transformat el true crime a Espanya particularment, no? En tot un gènere. Si ens fixem una mica, i no és casualitat, perquè les coses no es fan mai per casualitat, el grau de criminologia a Espanya, no a nivell internacional, a Espanya, va molt lligat a tot el que és el món de les sèries policíaques. No? Quan es van fer famoses a Espanya, quan hi va haver una audiència, quan hi va haver tot això, va ser quan es va haver de donar certa sortida a tota aquesta gent que estava demanant, no?
la creació de la criminologia, la regulació de la criminologia a Espanya. Llavors, això va ser un factor, no? Totes aquestes sèries que van venir des dels Estats Units, tipus CSI, tipus Mentes Criminales, tot això, no? Llavors, tot això va ser un factor. Però si t'hi fixes, hi ha hagut una evolució curiosa on hem passat d'aquestes sèries de ficció, no? Castle, per exemple, al final, totes les sèries es reduïen una mica el mateix, no? Era la mateixa sèrie, canviant el rol dels personatges, no? Al Netflix, per exemple, tenies Lucifer, crec que es deia, que si tu t'ho mires bé és el mateix que Castle. L'únic que Castle és un escriptor i l'altre és una inspectora policíaca i resulta que Lucifer és el diable, no? Però l'essència de la sèrie és la mateixa. I hem passat d'aquí, d'aquesta part més de ficció, no? A una part on realment és el true crime el que ens crida. Sí. On realment el que ens crida és les tintes de Ted Bundy, el que ens crida és Manhunter, no? Manhunter, una bomber. El que ens crida és tot això, no? Realment tenir aquesta aproximació, d'alguna manera, a tot aquest món que abans ens era super distant i ara ens resulta molt fascinant. S'ha vist un mercat aquí, s'està explotant. I llavors el que no podem oblidar mai és el boom de tot això per la pandèmia. La pandèmia ha fet moltes coses, moltes dolentes, ho hem gestionat molt malament, i una cosa que ha sortit de tot això és que hem estat pràcticament 2 anys a casa mirant Netflix. Netflix, HBO, YouTube, Spotify. Havíem de consumir coses, havíem de fer coses. Tot això, doncs, a les xarxes genera un moviment, genera un boom, i en part, no tot ni tothom, però en part, tota aquesta connexió de conèixer gent que li agrada el mateix que m'agrada a mi, doncs allà ho tens. Llavors, què és el que fa? Però és curiós, no? Precisament en aquest... Evidentment aquest contingut ha existit des de sempre, però precisament en un moment de pandèmia, quan tothom ho estava passant malament, veiem contingut que ens ho fa passar pitjor encara. Perquè t'ho fa passar pitjor, o t'ho pot fer passar pitjor, però tu estàs a casa. No, sí. Clar, és una manera de tu exposar-te a una situació que et crea curiositat o que et pot crear curiositat, no? Perquè sempre és la pregunta aquesta de per què aquesta gent fa això, no? Vull dir, per molt que acabem amb la mentida, perquè és una mentida que són malalts mentals, que tenen trastorns, que tenen malalties al cervell, tot això la majoria de les vegades són bajanades que diem per tranquil·litzar-los, per estar més tranquils, no? Però encara que hi hagi això, a darrere d'aquí hi ha un per què. Com expliquem? Com pot ser que una persona es carregui 61 noies als Estats Units, universitàries, i ningú l'atrapi? Com és possible? Vull saber això. Doncs ara tens un documental al Netflix que t'explica perfectament, tens una pel·li, tens les cintes, ho tens tot, és que tens tot el coneixement allà, llavors a sobre ho tens des del sofà de casa teu, menjant crispetes, amb una manta, i comentant la jugada a temps real amb els teus millors amics, amb la teva parella, amb els pares, amb qui sigui. Al Twitter és que ho tens tot, tens tota aquesta aproximació, tot aquest coneixement i totes aquestes respostes, o part de les respostes, des de casa teu, i estan tranquil que no et passa res. No és com si tu vas a la presó a preguntar-li a l'Antet Bates, escolta-me. Per què, no? Què ha passat? Sí, no, i això que deies del per què, suposo que sí, que realment és això el que ens porta a veure aquest tipus de contingut, perquè no ho entenem. Potser precisament abans era... Bueno, és que aquesta gent està boja. Ara que ja potser entenem que realment no, potser això ens produeix fins i tot més curiositat de, vale, aquesta persona no tenia cap trastorn i estava boig. Per què? Llavors ho va fer? Llavors, per què? O sigui, no sé, jo quan m'avorreixo doncs em poso a llegir, no? Sí, no vas matant gent, no? O, no sé, me'n vaig a fer esport, no? No tinc no sé, la meva ambició pot ser, ser el millor futbolista de la història, pot ser el millor en el meu. Hi ha gent que la seva ambició és ser l'assassí en sèrie més recordat de la història. Sí. Per què? No? Quina necessitat tens de fer això, no?
una mica la pregunta de fons és aquesta i tot aquest gènere ens dona aquestes respostes. I el millor de tot és que ens està donant respostes, tenim nosaltres la certesa que és real. Que no és un senyor a Hollywood que s'ha fumat el que fos o que ha tingut una inspiració de fer la pel·lícula Seven. Clar, perquè sí. realment mai ens responen el per què. No, i de fet Seven acaba com acaba. Shutter Island acaba com acaba. Sense explicar-te res. Clar, acaben d'aquella manera que dius què acaba de passar aquí? Espera't un moment. Tirem enrere, tornem. Però tu dius, és ficció, això no pot passar. No, això no pot passar fins que trobes l'assassino de Zodíaco. Bueno, doncs sí que pot passar, sí, i ha passat. Bueno, sí, no, és també des del punt de vista no del true crime, però en certa manera l'és, per desgràcia. També hi ha moltíssims documentals sobre Hitler i els nazis i no sé què, pensaven així, pensaven això. Els nazis eren persones. La mateixa lògica. Precisament quan jo encara estava a l'acadèmia i pensava que aquesta seria la meva vida, em vaig especialitzar en història contemporània. I una de les coses que més m'agradava estudiar per intentar... perquè realment em era molt sorprenent. Era vale. M'agrada. Era el fet de com, mica en mica, unes idees conformen un pensament únic que acaben fent que persones que feia 10 anys o 20 anys tu podries haver dit, doncs són persones entre moltes cometes normals, no? Funcionals dins de la societat, com aquestes van acabar doncs, sent guardes als camps i fent bajanades bestials que dius com una persona li pot fer això a una altra. I realment és una de les coses que recordo que més m'interessava d'estudiar i també com s'imposava a les següents generacions, però això ja estaríem parlant d'un altre tema. Deies... Al final la lògica és la mateixa, la resposta una mica és la mateixa, perquè es fa tot això famós. Doncs dependrà també del moment històric en el que estem. Hi ha moments on certs gèneres, certs temes són més... exploten més, no? Per dir-ho així. Sí. Tu haguessis agafat Post-Scrims a l'any 87. Bé, jo he de dir que els meus pares m'han insistit molt en que en aquella època hi havia una revista que era només Caso o Caso Abierto o alguna cosa així, Caso crec, que era bàsicament d'això. Perquè els meus pares m'estaven dient no és d'ara, això ja estava fa temps. Està empalxat, així que si no ho menciono després em renyen, però sí, no, realment s'ha fet famós per YouTube, el Caso, veus? Ja em corregeixen. Es va fer famós per YouTube jo seguia una de les youtubers més grans que feia True Crime. Netflix va agafar, això està de moda, anem a fer 24 documentals. Sí, i a partir d'allà, doncs, és una bola. Que sembla que és gratis, tu, fer els documentals i... Aviam, que en tenen de molt bons. Bé, gratis no els ha sortit gaire, la veritat. Ara mateix... No. Ara mateix no es pot dir això. Ens diuen, per què altres no interessen? No entenc realment. Altres quins? Altres gèneres, suposo, o altres temes? Bueno, és una miqueta el morbo, no? És això que deies, no? Apropar-te a una realitat que és perillosa, però sense haver d'estar tu. És com veure documentals sobre la droga o el programa més tonto del món, als aeroports, el control de passaports. Veus allà la gent patint per passar i que et porten menjar de tot arreu i dius, és entretingut, però no m'està passant a mi. Ho passen malament, en el control dels aeroports. Sí, no, jo ho passo fatal. Jo sé que no porto una escopeta. Estic convençut que l'he deixat a casa. I si no?
Jo he de dir que en unes colònies, això no té res a veure amb l'entrevista ni res, però en un viatge de final de curs de segon de l'ESO, un company meu portava un destornillador a la motxilla i no recordava que el portava. I van parar tot el grup. Va ser divertit. Ens pregunten què fa que un crim sigui interessant i altres no. Aquesta era la pregunta. Què fa que un crim sigui interessant i altres no? Particularment el que ens resulta més interessant és quan el crim és particular. Quan hi ha certs elements que el fan especial. Un exemple. Quan hi ha una firma curiosa, la firma és el que el delinqüent deixa per identificar. És un component molt narcisista, no? Jo he fet això i vull que tothom sàpiga que he sigut jo. Sí? Sí. Això pot tenir diferents parts, no? Però un que m'agrada molt, que tothom tingui clar que m'agrada molt, no és que tingui devoció per aquesta persona, no? Sinó, però és el d'Alfredo Galán. Alfredo Galán és l'assassino de la Baraja. Algun dia haurem de parlar del nom de la premsa, ¿vale? Perquè té cada idea que bueno, el tema està que el primer crim que va cometre resulta que per allà tirat, perquè va ser casualitat, hi havia una carta d'una baralla. No recordo quina carta, era de la baralla francesa. I la carta estava per allà, però doncs, com hi podia haver qualsevol altra cosa, hi havia una carta. I els periodistes van començar a referir-se a ell per l'assassino de la Baraja. Què passa? Doncs que això li va passar a un pau que era molt narcisista i va dir, sí, doncs a mi el nom m'agrada. I cada cop que matava deixava una carta. Quin és el punt? És particular perquè no va ser cada vegada que ell matava, perquè ell matava per impuls. Llavors, quan ell se recordava, per dir-ho així, la deixava. Hi havia vegades que no. Però que hi ha càmeres gravant, identificant-lo. No? Llavors dius, has sigut tu, perquè sé que has sigut tu, perquè hi ha una càmera que m'ho està dient, però no has deixat la carta, no? Per què no has deixat la carta? I hi ha com aquesta teoria de per què deixar la carta, per què no ha deixat la carta, si seguien un ordre de les cartes, si, no sé, el pal de les cartes, per què aquest? En tens 4, per què aquest? Quina necessitat hi ha, no? I llavors hi ha totes aquestes preguntes i comencen les teories. I aquí és on hi ha el component realment determinant, que és el que fa especial un crim, que és com de mediàtic és o quina interacció hi ha a les xarxes socials. Les xarxes socials ara mateix són un component brutal. I el fet de que hi hagi moltes preguntes i pugui haver-hi moltes teories fa que un crim gros, es faci viral. Una mica per aquí. Perquè tothom pot dir la seva. Llavors, què és el que fa més tal? Doncs els assassinats serials, perquè tu intentes trobar la teva lògica que l'assassí està seguint. No? Vull dir, hi ha una victimologia. El problema d'Alfredo Galán és que no en tenia. El senyor matava nens, homes, dones, ancians, espanyols, no espanyols, li era absolutament igual, saps? Llavors, és molt complicat parar a un senyor així, que per cert es va entregar a ell. Aquest final és sublim. Va estar 3 setmanes, potser? 3 setmanes matant? Que dius, és molt, és poc. Pel que podia haver fet, és poquíssim. I el Pau, a les 3 de la matinada, borratxo, begut com mai, va anar a la comissaria i va dir, soy el asesino de la Baraja, m'he cansat de jugar al gat i al ratolí, begut, És que és genial. La policia no tenia ni idea, no podien pillar, no tenien res, no tenien ni pistes, ni nom, ni testimoni, res. I agafa el tio de les 3 de la matinada begut, es presenta a comissaria dient, jo soy el que porteu 3 setmanes buscant, saps? És que és meravellós. O sigui... Sí, no, del que has dit també, jo en trec 2 conclusions. Ja saps que, i els que ens esteu veient sabeu que això no són tant entrevistes, sinó més aviat xerrades. Això de que, del per què, no? Moltes vegades és que no hi ha un per què. És que simplement passen coses. Doncs per què deixa la baralla? I per què no? Doncs mira, a vegades se li oblidava i a vegades no. Potser perquè el que fan és tan impensable com matar una persona que nosaltres
intentem buscar una justificació, ni que sigui mínima, de dir, oh no, és que el maltractaven de petit, o tenia un problema mental, o va ser, jo què sé, li va passar qualsevol cosa i per això ho ha fet, no? Però és que a vegades no hi ha justificació. Per què agafava homes, dones, espanyols, no espanyols? Pues mira, perquè mira, sí, no sé, va passar. Perquè estava per allà, o sigui, el senyor aquest és literalment la definició d'estaves en el moment equivocat, en el lloc equivocat, amb la persona equivocada. L'única explicació... O sigui, quan li van preguntar per què, ell va dir, jo és que la primera vegada jo tenia curiositat, volia saber què sentia. Llavors ho vaig fer, no? Doncs, no sé, com qui se'n va fer esport, aviam què tal, doncs ell... Bueno. I com que no vaig sentir res, no em vaig sentir malament, doncs pa'lante. I ja està, és l'explicació que hi ha darrere dels seus dies de caos. És la seva explicació, és que no hi ha més. També el que has dit abans sobre avui en dia les xarxes socials, com viralitzen també els crims, no?, que estan passant. Recordo una noia als Estats Units que va desaparèixer i tenia presència ella mateixa a les redes socials. I bàsicament es va anar amb la parella a fer un viatge en cotxe i no va tornar ella. Ell sí, però ella no. Llavors és com... I clar, l'opinió pública i totes les proves a principi eren molt... Noi, què has fet? On està, no? I recordo que en aquell moment, sense voler desmereixer doncs, el patiment d'aquesta noia o de la família, molta gent, sobretot pels Estats Units, hi ha sobretot per la població indígena d'allà, hi ha moltes desaparegudes que mai s'arriben a trobar. Hi havia molta gent que, sense desmereixer el que estava passant, deia per què això es fa viral i nosaltres que estem intentant que ens facin cas, no? Lo nostre no. I certament doncs, és internet, no es pot controlar, però sí que m'ha recordat aquest cas. Breument ens pregunten si el True Crime solen ser crims resolts o si hi ha misteri. Jo he de dir que els crims no resolts no els veig, perquè inconscientment jo vull saber què ha passat, no? I vols trobar una resolució, potser, no? També de dir, bueno, o està mort, o està a la presó, o el que sigui. Els crims no resolts, he de dir que em molesten veure'ls, però en general són tots, no? A mi m'agraden. Són més interessants. Jo és que el meu primer, per dir-ho així, no, aquell que em va fer dir, doncs això és superinteressant, és el de El asesino del Zodíaco. Hi ha llibre, hi ha pel·lícula. La pel·lícula són 3 hores, ¿vale? Són 3 horagues que has d'estar allà. Però està molt bé, ¿vale? Me l'he vist un parell de vegades, està molt bé. Però són 3 hores, ¿vale? Si no t'agrada, doncs, la veus a trossos. I no s'ha resolt. Vull dir, i al final estem parlant d'un senyor que escriu cartes a la policia, en plan, m'esteu buscant a mi, em posaré jo el meu nom i deixaré jo un símbol perquè sapigueu que les cartes que arribin amb aquest símbol són meves. És aquest nivell, ¿vale? El tema està que les cartes estaven codificades. Hi havia un codi que s'havia de resoldre, no? Llavors, el tio és suficientment intel·ligent com per crear un codi, però no tan intel·ligent perquè el codi el va resoldre una parella d'ancians que els agrada aquest tipus de misteris. Llavors, és un... Sí, guai, tu has currat, però no tant, saps? Vale, doncs no s'ha resolt. No. Hi havia un sospitós, però no van poder confirmar, no van... Llavors és un cas que està allà, queda obert, hi ha teories. Fa poc va sortir que l'havien atrapat, o que sabien qui era, no? Perquè el senyor ja està mort, estem parlant d'un senyor que va matar durant els anys 60, 70 als Estats Units. Aquest senyor, posem que està viu, que té 120 anys, què faràs? Ja no. Ja no.
ja no té pinta que segueix matant. Però, bueno, un cas obert. I no sé... Parlaves abans de criminologia, sé que és un tema potser controversial a nivell d'acadèmia, però com algú que no forma part d'aquest món, quina diferència hi ha entre un criminòleg i un professional com tu, que vens del món de la psicologia i que fas tot això del criminal profiling, que és la perfilació de criminals i tot això. La traducció és literal. Criminal profiling, això. Una mica, doncs, per què és aquesta professió? Crec que la gent tampoc no ha escoltat a parlar gaire de psicologia forense. Abans de contestar-te, contesto en el xat, que hi ha una pregunteta del que he dit abans, si no sents res, ni tan sols plaer, perquè has de continuar, és un esforç, no? És veritat, és un esforç. El tema està, aquí entrem en les dues grans tipologies, que és més dimensional que pas categòric, però deixeu-me que us ho pinti categòric per explicar-me, no? Per una banda estan els assassins planificants, no? Els que planifiquen, que són molt freds, són molt manipuladors, són molt mentiders, són molt calmats, també, i després estan els impulsius. Alfredo Galán és de la segona tanda. Els primers, els que planifiquen, per dir-ho així, sí que senten un plaer. Per això continuen, per això són capaços de planificar-ho tot, perquè és una mica, per posar-vos un exemple, diguem que els primers es preparen l'examen i per preparar-se l'examen realment gaudeixen preparant-se l'examen, no? Són aquest tipus de gent. I sí, aproven l'examen i estan contents d'aprovar l'examen, però el que realment els agrada és saber que han aprovat l'examen, han aprovat perquè s'ho han preparat molt bé. I després estan els altres que van a l'examen i a veure com sale. Doncs una mica és això. Els primers realment continuen perquè sí que hi ha un plaer, i els segons és pues depende de com me pille, te pego un tiro o no. La mala sort que va tenir la gent és que normalment li donava per fotre un tret, no? El per què anava pel carrer amb una pistola és un altre tema. Perquè estem parlant d'una cosa que va passar fa 10 anys. I potser per això es va entregar, no? Perquè ja estava fins... Estava fins... No. Fins als nassos. No? Estava fins als nassos de que no l'atrapessin. De que no l'atrapessin. Clar, o sigui, ell no estava fins als nassos de matar. Estava fins als nassos de que els policies no tenien pistes, no tenien res, no s'havien acostat a ell en absolut, i anava begut, anava begudíssim. Però bueno, contestant a la pregunta. La criminologia és una professió multidisciplinar que treballa amb la víctima, treballa amb el victimari, que és el delinqüent, treballa a nivell de prevenció i treballa a nivell de tot el context que permet això, no? I la psicologia és una ciència natural que té com a objecte d'estudi el comportament humà, i com a comportament humà el que entenem és les accions, els pensaments, les emocions, en un sentit molt ampli, no? Qualsevol cosa que faci la persona és comportament, pròpiament. Llavors, podríem entrar, però entraríem en un tema més de filosofia que una altra història, tampoc és l'objectiu, tampoc sóc la persona, llavors deixem-ho així, ¿vale? Psicologia és ciència natural i criminologia és més aviat un àmbit professional, està basada en coneixement científic, però diguem que no és una ciència per se, no és una ciència natural, en tot cas seria social, no? Llavors, la diferència de la psicologia forense és l'aplicació dels coneixements de la psicologia en el judici. Això què vol dir? Això vol dir que quan la justícia té un cas en el qual s'ha de recórrer per algun motiu a una sèrie de coneixements específics, aquí entra la psicologia forense. Un exemple. Posem que hi ha un divorci amb nanos pel mig i el jutge ha de decidir quin tipus de custòdia és la més indicada. D'entre els diferents professionals que hi poden intervenir, educadors socials, treballadors socials, etc., està la psicologia forense. La psicologia forense el que fa és una avaluació dels progenitors, dels nens, dins el que és possible, fa tota aquesta avaluació i arriba a una conclusió. Doncs mira, per nosaltres, en base a tot aquest procediment que hem seguit, aquestes proves que hem passat, tot això, concloem que la millor opció és aquesta.
Després el jutge es pot netejar el cul amb l'uniforme. Passa. O no, o pot ser que no, vale? I que ens faci cas i que la seva sentència vagi una mica en la línia. Un altre exemple més que ens toca en aquest directe és a la jurisdicció penal. Posem, algú es carrega un altre i l'advocat de l'assassí, no? de l'homicida, diu vull una pericial psicològica o psiquiàtrica perquè el meu client té un trastorn mental que li impedeix saber el que ha fet. Doncs aquí entra la psicologia forense a dir, aviam, anem a fer una avaluació per veure si tu realment ets conscient del que has fet. Aquí estaria el paper de la psicologia forense. La perfilació criminal és una tècnica, especialment a l'àmbit policial, tot i que no exclusivament, però principalment, normalment es du a terme per criminòlegs o per psicòlegs criminals amb especialitat criminal, i la seva funció consisteix en jo agafo tota la informació, tota, que tinc d'un cas, d'un delinqüent que jo no conec, i el que faig és, de la mateixa manera que quan algú està a un lloc deixa un rastre biològic, físic, posem sang, posem cabell, posem el que sigui, no? Un rastre físic, també hi ha un rastre psicològic. Ha fet les coses de la manera que les ha fet per un motiu. Llavors jo intento averiguar aquest motiu. I quan jo tinc això, jo tinc informació que facilita la cerca i captura d'aquest senyor. Posem, per exemple, que trobem indicis de que s'ha fet... no sé, un exemple molt senzill seria... s'ha fet servir un tipus de nus a la víctima, l'hem trobat amb un nus molt particular que és propi de certes professions. Sí? Sí. Doncs aquí ja tenim un lloc on buscar. No anirem a buscar un ferreter, ni anem a buscar un tipus de persona que coneix molt bé aquesta professió en concret. Doncs això seria una miqueta, no? Molt simple, molt senzill, la realitat és molt més complicada, etc. Però una mica aniria per aquí la lògica. I és el que deies, no?, que també s'utilitza els psicòlegs per saber si, doncs això que dèiem, no?, si aquesta persona està bé mentalment o si no, una mica per avaluar l'estat d'aquesta persona. I sé que és un tema que tu particularment, quan vam estar parlant sobre convidar-te al programa i tal, és un dels temes que sí que volies una mica plantejar, obrir una mica el debat, no?, sobre que pots tenir diagnòstics i ser un assassí, però no és una cosa, no té a veure amb l'altra. O sigui, el punt és, hi ha com una idea generalitzada de que quan es pilla el culpable d'una agressió sexual, d'un abús sexual, d'un assassinat, o múltiple o serial, i aquesta persona té un trastorn mental, llavors aquesta persona és inimputable i no entra a presó. Mireu, si la cosa fos així de senzilla, jo no estaria fent un màster. Llavors, ojalà, però no. Hi ha una cosa que es diuen els criteris d'imputabilitat. La imputabilitat és un concepte jurídic que bàsicament el que diu és que tu ets responsable a nivell legal del que has fet. I com que ets responsable, l'Estat, en tant que és estat, té el poder per castigar-te. I aquest càstig és mitjançant normalment la presó o mesures cautelars. Llibertat vigilada, etc. Llavors, el punt està. Si tu has fet una cosa dolenta i resulta que tens un diagnòstic de trastorn mental, la meva feina com a psicòleg forense és passar-me aquest diagnòstic pel cul i avaluar si realment tens aquest diagnòstic. Primer, avaluar això. Segon, avaluar amb quina intensitat en el moment dels fets, perquè això és molt important, en el moment dels fets, no el dia abans, no l'hora després, no, en el moment dels fets, aquest trastorn et podia afectar, no? Per exemple, tu pots tenir un trastorn de fòbia social i a mi m'importa 3 nassos perquè t'has carregat 3 persones, tio, fòbia social, no. No. Sí, no, hi ha altres persones també tenen fòbia social i no... Això no significa res, no? Exacte. Sí que hi ha un tema, i aquí és on té...
és que el diagnòstic ha de guardar relació amb el delicte. Això vol dir que si és fòbia social i tu tens, posem, un diagnòstic de fòbia social i tu t'has carregat a 3 persones en un assassinat múltiple en un centre comercial, aquí hi ha cosetes que no quadren. Si tanta fòbia social tens, tu no estàs tranquil·lament en un centre comercial ple de gent. Si tens un diagnòstic d'agorafòbia, hi ha 6 llocs on tu no estàs i no té sentit que cometis 6 delictes, no? Però bueno, llavors, si hi ha o no hi ha trastorn mental, en quina intensitat, que en el moment dels fets tinguis aquest trastorn, no? Estic parlant amb un llenguatge que em fa por, però una mica... Sí, no, recalcar que això és en temes generals i tot depèn del context, depèn de la persona, depèn del cas. Aquí estem parlant, doncs, això. Completament divulgatiu, ¿vale? Llavors, exacte. Tampoc tinc realment el temps per explayar-me i per explicar-ho bé, però una mica aniria per aquí, no? Si hi ha o no hi ha trastorn mental, per això s'ha de comprovar sempre, a mi m'és igual que em vinguis amb un paper del psiquiatre. La meva feina és tenir en compte aquest paper, però avaluar-ho igualment i veure si és veritat o no i en quina mesura. Quina és la intensitat que es donés en el moment dels fets i que realment, i això és el més important, que guardi relació amb el delicte que tu has comès. Això és tan simple com en un deliri de celotípia, que és una meva parella m'està posant les banyes, tu no et carregues a segons qui. En tot cas, tu podries fer alguna cosa dolenta a alguna persona de la que sospites la teva parella t'està posant les banyes. Però això no vol dir que et carreguis tothom, no? Clar, però això no vol dir que et carreguis tothom, vale? Ni que piquis a ningú en un bar, vale? Són coses diferents. Llavors, el fet que tu tinguis un trastorn mental no necessàriament, ni necessari ni suficient, implica una reducció en la responsabilitat penal i, per tant, en la imputabilitat. I hem de començar a tenir això clar. Una altra cosa, una altra història és que realment hi hagi una relació, hi hagi una intensitat suficient per alterar les capacitats de la persona, de comprensió del que està passant i de control de les seves pròpies accions. Si hi ha una alteració aquí, si hi ha una afectació aquí, llavors sí que té cabuda, té cabuda una reducció de la responsabilitat penal. En tot cas, en el meu informe posarà s'ha detectat una possible alteració de les capacitats degut a això, això i això. I el jutge agafarà l'informe i ja veurem què fa amb ell. Sí, exacte, no? I avui, és que ha sigut avui ha sortit una notícia. Última notícia. Que deixen en permís, en un permís penitenciari, l'home que té el dubtós honor de ser el pederasta amb més víctimes al seu darrere, a Espanya. El deixen de permís. La jutge de tractament de la presó ha dit que no. El funcionament és, l'intern demana un permís i té uns motius legals per fer-ho. I està en el seu dret a fer-ho, que quedi molt clar. Està en el seu dret a fer-ho. La Junta de Tractament de la Presó, que és un equip multidisciplinari, no és la psicòloga, és multidisciplinari, hi ha com a mínim 4 perfils diferents, emet una opinió. Doncs aquesta persona no ha anat als programes de tractament, la seva evolució no és positiva, recomanem que se li denegui el permís. Això és paper mullat. És paper mullat perquè al final el jutge acaba fent el que vol. I si hi ha algun advocat aquí, ara estarà pensant no, perquè l'escena crítica me la passo per donde yo sé. L'escena crítica se suposa que el jutge ha de motivar la seva sentència. El punt està que has de motivar molt bé la teva sentència com perquè jo em cregui que hi ha 4 professionals a la presó que t'estan dient que no i tu, per tu papo, diguis que sí. O sigui, ha de ser un raonament molt bo. El punt quin és? Doncs que el raonament no sé quin és, però... Bàsicament que hi ha moltíssima gent implicada, no? I al final és un... I al final me la jutja. Sí, exacte. Hi ha molta gent implicada i al final la decisió és del jutge. Què passa? Doncs ha passat això. Ja veurem què passa, que potser no passa res, no fa res i tal, no? I és un permís normal i ja està.
però aquí hi ha dos temes. El primer, el que per mi és una falta de respecte als professionals que estan a presó, que són qui coneixen a l'intern, perquè el veuen cada dia. I segon, a l'excessiu poder que té un jutge. O sigui, no veig normal que hi hagi quatre persones de perfils diferents, des de perspectives diferents, que t'estiguin dient que no, i tu, perquè ets jutge, perquè el motiu és aquest, dius que sí, i aquesta persona surt. Ostres. Xirria. Ja. Són aquestes cosetes que fan que la professió sigui difícil, no? Clar, que no és doncs per narcisisme de la meva professió, perquè la meva professió és més que la vostra. No, és simplement Tio, tu no coneixes la persona. Tu no estàs amb ella. Tu no l'has avaluat, aquesta persona. Tu no has tractat amb ni a aquesta persona. Ja estem parlant d'un senyor, doncs això, que té el dubtós honor de ser el pederasta més víctimes a Espanya. Que el van condemnar a 300 anys. Clar, i això ja també és el que dèiem una miqueta, no? És com hi ha el factor de les lleis, que són unes, hi ha el factor de la psicologia, que és un altre món, i després el que dèiem abans de l'opinió pública i el que la gent coneix, no? Un punt que sí que m'agradaria aportar i també per conèixer la teva opinió és el fet que, com deia, a mi també sempre m'ha agradat estudiar per què, no? I com funciona, per què la gent ha fet el que ha fet durant la història. Quan estudies història, un gran consell, si algú vol estudiar mai història, és estudiar religió i estudiar una miqueta de filosofia i psicologia, perquè quan entens les pors, les inquietuds que tenia la gent en cert moment, entens per què fan les coses que fan. I en aquest estudi meu, per la meva compte, sí que m'he trobat amb moltes entrevistes o molts testimonis de gent que té o esquizofrènia o sociopaties, com es diria en català, són esquizoafectius, no sé si estic fent una traducció literal de l'anglès, que moltes vegades denuncien en certa manera aquest argumentari de no, és que tenia una malaltia mental, no sé quines quants, perquè defensen que precisament quan tens una malaltia d'aquest tipus, el que corre més per ell és tu mateix. Primer per la discriminació que tenen les altres persones contra tu i després perquè normalment et fas mal a tu mateix. I crec que això és cert per moltes altres condicions de la ment. Al final és més possible que t'acabis fent mal a tu mateix i que ho passis pitjor tu mateix que no fer mal a altres persones. No sé quina és la teva opinió al respecte o si pots, si vols aportar res en aquest pensament meu. L'any passat, el curs acadèmic passat, vaig anar a la universitat, fan una setmana psicològica que li diuen. Bàsicament són xerrades pels matins, tallers per les tardes, on es toquen temes que per falta de temps no es toquen al llarg del grau, no? Es porten a professionals, etc. Doncs em van portar a mi, porten professionals, em van portar a mi. Bueno, en fi, i vaig aprofitar el tema per parlar una mica de la imputabilitat i els trastorns mentals. Vale. Quan ho estava preparant, no sé si coneixeu Google Scholar. Vale? Google Scholar és el buscador acadèmic de Google. Està molt bé, vale? Vull dir, jo he arribat a fer treballs de la universitat amb això. Està molt bé si saps filtrar la informació. Llavors, si saps filtrar la informació, posar els termes bé i saber on sí i on no, es poden fer treballs i treure molt bona nota en els treballs. Ja us ho dic. És un buscador d'articles, bàsicament. Sí. Què passa? Doncs que també et trobes receptes de cuina, no? Per això has de saber una mica... Clar, sí, jo ho he vist. Llavors, jo vaig posar a Google Scholar trastorn mental i delinqüent i em van sortir, no sé, m'invento els números, 50.000 resultats, 500.000 resultats, una paginada. I vaig posar trastorn mental i víctima i me'n van sortir 5.000, 7.000, jo. Vale, ok. És Google Scholar, doncs, a saber. Vaig anar a ProQuest. ProQuest és una metabase de dades. A mi ProQuest em mola molt, soc defensor
de ProQuest. Per molts motius, un d'ells és que és una metabase. Això vol dir que és una base de bases, ¿vale? És súmum de les bases. Si vols buscar una cosa, busca-la allà. Si no està allà, no existeix. I vaig trobar la mateixa tendència. Quan buscava trastorno mental i delinqüente, hi havia un pilot de resultats. Quan buscava trastorno mental i víctima, no n'hi havia. Què passa? Doncs que la realitat és que tu, quan pateixes un trastorn mental, del tipus que sigui, de la personalitat, de l'aspecte psicòtic, de l'estat d'ànim, social, d'ansietat, és igual. El teu risc de ser víctima augmenta 3 vegades i mitja. I això és encara més descarat amb que es deia en su momento retraso mental, perquè que ja no es diu, és discapacitat intel·lectual, que també hi ha tela amb el nom, però bueno, per altre dia. Això és encara més bèstia. Llavors, això què vol dir? Això vol dir que tenim, no només a la població general, sinó també dins de l'acadèmia, aquest mite de que les persones amb trastorn mental són més perilloses, quan en realitat el més probable és que siguin víctimes. I això em va fer pensar no només en aquest tema de tenim aquest problema a l'acadèmia, sinó que també tenim un problema perquè publiques molt més fàcil un article científic de trastorno mental de la persona con esquizofrenia paranoide que asesina a su madre que no pas quan la persona és víctima. És més fàcil publicar quan la persona amb trastorn mental és victimari que quan és víctima. Això és un problema. I això és molt perillós i això és molt estigmatitzant. Per tant, una mica en la línia aquesta, és més comú el fer-se mal a un mateix, els intents autolítics, que siguin o no siguin suïcides, perquè no tot intent autolític és necessàriament suïcida. No sé si això es pot dir a Twitch o et sabran al canal. Però, bueno, deixar-ho clar. I també el tema de que ho fan per demanar atenció, aquí podríem tallar bastant. Vale? Al final són temes també, com tot a la vida, tot afecta, socioeconòmics, no? Moltes víctimes, almenys les més publicitades, són sempre dones, els criminals sempre són homes, i també hi ha un conjunt de coses socioeconòmiques que afecten. Estem fent una entrevista molt llarga, moltes gràcies per quedar-te amb nosaltres. Hi ha res més que pensis que és necessari? Et deixo que t'ho pensis. Mentrestant, per qui estigui veient, passo pel xat, deixaré també, si això a YouTube estarà a la descripció, un link d'un vídeo, una entrevista a un home que és... com es coneix, té un diagnòstic de sociopatia, ho trobo una entrevista molt interessant, té subtítols en castellà també, per tant, en castellà i en anglès, i us ho deixo. I res, comentar que sí, efectivament, de fet vaig veure un documental també d'un centre, entre comentes, penitenciari, on la gent tenia diagnòstics, i realment era un treball molt dur pels infermers que estaven allà, però també entrevistaven a les famílies i deien és que hi havia un cas d'una persona que tenia esquizofrènia i sí va matar la seva mare, per això m'ha recordat, perquè just l'exemple que has posat és el que li va passar, però la família deia és dur, però és que el culpable no és ell, el culpable va ser aquesta malaltia que té ell, i ell és una víctima més en tot això. I va ser un documental molt interessant de veure, però... Jo aquí, perdona que et talli, tinc un problema amb això. I soc plenament conscient que el mateix que has dit tu és el que he estat fent jo durant tota l'entrevista. En soc plenament conscient, però hem de deixar de separar el que és la categoria diagnòstica de la persona. Perquè la persona és la pròpia categoria diagnòstica. En un sentit, i m'explico, sisplau, abans de que m'acribillin. En un sentit que
hi ha una diferència enorme, brutal, bestial, que fa les categories diagnòstiques a psiquiatria i psicologia tan especials, per dir-ho així, és que no són virus, no són bactèries. Vale? No són organismes aïllats, independents de l'organisme persona. M'explico? Sí. Quan algú et diagnostica depressió, encara que sigui crònica, no ho fa amb una prova de serotonina. No et medeixen la serotonina ni et fan una ressonància magnètica funcional al cervell. El diagnòstic no és així. I amb l'esquizofrènia tampoc. I amb l'ansietat tampoc. I amb el trastorn antisocial de la personalitat tampoc. Els diagnòstics són en base a comportaments, a pensaments, a creences. Això què vol dir? Això vol dir que sense arribar al punt de voler dir que va ser la persona amb esquizofrènia qui va fer, no sé, tampoc s'ha d'anar al punt de... No va ser la persona, va ser l'esquizofrènia. Aviam. Sí, no, evidentment, és una manera també d'intentar dur, no, a aquest... Com a família, doncs, intentes sobrepassar la situació una miqueta, també. I això és una cosa completament lícita, completament respectable, i aquí jo no diré mai res a ningú, no? Però hem de diferenciar també on estem parlant i qui està parlant i amb quin objectiu estem parlant. Sí. Clar, llavors, tot el que vull dir és hem de començar a entendre que les persones fem coses. I això ha sonat molt Rajoy, en soc conscient, però sí que és veritat, fem coses i aquest conjunt de coses, doncs a vegades li posem un nom i de vegades aquest nom l'incluïm en un llibre que és el DSM. Això, però fem les coses per un motiu. I aquí podem entrar a etiologia dels trastorns mentals i no és l'objectiu i és molt complicat i és molt tal, no? Però ho fem per un motiu, llavors no podem separar. És que una cosa és esquizofrènia paranoide i l'altra cosa és la persona. Les intervencions afectives en esquizofrènia són psicoeducatives, són familiars. Per què? Perquè l'esquizofrènia, aquí parlem d'esquizofrènia paranoide com si fos tot igual i no. I és un espectre, és absolutament dimensional. El simple fet, a mi m'ha passat, em va passar ahir, que jo vaig escoltar el meu telèfon sonar. I jo porto anys amb el telèfon en silenci. Crec que tothom, avui en dia, de la nostra generació, si més no. Sí. Però vulguis mirar. Com dèiem abans, repetim tot això, tota aquesta xerrada és molt generalista. Com veieu, estem parlant de molts temes sense voler entrar en cap, perquè sent generalistes ja hem arribat a les 9:30. Vull dir, imagineu-vos si agafem un tema i l'explorem de principi a fi. Per fer-ho, podeu seguir a l'Edgar, a Twitter, a Twitch, a Instagram. A Instagram, també. Tenies pensat fer uns programes aquest estiu, d'entrevistes també, em vas explicar. Explica'ns això i també si tens algun últim pensament, alguna cosa que dius, això ho haig de dir sí o sí, i ja ens despedirem. Ho estic fent, vull dir, tinc el programa de Twitch, que és Psicologia Hoy. Ho poso pel xat, perquè de fet estic mirant això també en directe pel testo. Sí, de fet jo ho havia preparat per fer aquí una mica de... Llavors, també és veritat que els meus directes tenen un altre target, per dir-ho així, no tenen un altre... Sí, clar, ostres, tio, dius això d'acadèmic i poses ara el perfil de Twitter amb tot One Piece per allà. És que el capítol 1015 va ser massa bo. Va ser massa bo. Sí, l'objectiu és molt més acadèmic, el públic també és estudiant o professional de la psicologia. Tinc els vídeos penjats al YouTube amb el mateix nom, Psicologia Hoy, llavors cap problema. Sí que és veritat que no tenim tanta cura en el llenguatge, en un sentit de preocupar-nos perquè se'ns entengui
si no estudia psicologia, perquè realment assumim que la gran majoria de la gent que ens veu domina aquest nivell de llenguatge. De totes maneres, qualsevol pregunta que tingueu jo ho intento explicar de la millor forma possible en privat, o escriviu, tu, és que no sé per què dieu que la depressió no existeix, no? I jo, bueno, tu, Sí, no, intento explicar. això qualsevol professió que en història passa molt, no? Que la gent sap d'història però després intentes explicar-ho més a fons i ja la gent es perd amb els temes i... Clar, i aviam, al final és el que dèiem, no? Tu tenies el teu profe que deia que tothom sap d'història i tu tenies un profe que va arribar Sí, a això... classe un dia va dir el profe de català va dir, hi ha 3 temes dels que la gent sempre en sap, no? I diu, el futbol, la política i la psicologia. I jo... Doncs Sí, mira, això és... tio, he comprat els 3. Això perquè ens vegis, perquè abans parlant de... Quan estàvem parlant per fer aquesta entrevista li vaig dir que la psicologia i la història com que tenen el mateix problema i és que tothom en sap, però poca gent realment té cap coneixement sobre el tema. Doncs sí, si tens cap més pensament final a dir, endavant, si no, doncs moltes gràcies. Doncs tot el que diré és que a dia d'avui, i ho torno a dir, i diré 2 coses, són molt ràpides. Les etiquetes de trastorns mentals es decideixen en una taula de psiquiatres nord-americans, homes, cristians, de 50 anys, El amb DMS, alçada, no? El DMS. el DSM, amb alçada, es decideix amb alçada si s'inclou o no una categoria en el DSM, perquè veieu com de fiable és. I l'homosexualitat estava en el DSM, per exemple. O sigui En el DSM 2 o 3, Sí, en el 2 o por ahí. 3 estava, sí. i es va retirar. Però, bueno, i encara està la disfòria de gènere. Otro tema. I no només això, sinó que per qualsevol diagnòstic de trastorn mental mai us faran una prova biològica. El diagnòstic sempre serà en base a comportaments. Per tant, quan us diguin és que la serotonina, és que l'oxitocina, és que és el mateix, és que soy Tauro. No sé. Em sembla esplèndid, però no té res a veure amb el que estem parlant. Vale? I ja està. Jo amb això ja em quedo tal. Depèn del context. Depèn del context. Depèn. Tota l'entrevista es pot resumir en un depèn. És molt interessant, no tenim temps per ficar-nos en les coses i depèn del context. Aquest és el resum d'aquesta xerrada. Doncs moltes gràcies. I de la psicologia en general. Del món en general. Sí. Moltes gràcies, Edgar. Seguiu l'Edgar a Twitter, seguiu-lo a Twitch, seguiu-lo a Instagram, que fa coses molt interessants. Si us agrada la psicologia, i si us agrada encara més la psicologia a França. I doncs ja està. Bona nit a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos fins ara. I a veure si avui me'n recordo de com es fa. 君と